En quin punt ens trobem de la lluita contra el càncer? Sí, el càncer és una malaltia doncs, molt difícil de prevenir, o sigui, és intrínseca a la nostra naturalesa, però sí que des de l'Associació Espanyola contra el Càncer i molts altres científics, el nostre objectiu és cronificar la malaltia. O sigui, és a dir, no morir de càncer, però sí morir d'altres malalties amb càncer. Hi ha altres tractaments menys agressius que la quimioteràpia o la radioteràpia? Cada vegada la recerca el que intenta és fer el que diem medicina personalitzada. Cada persona és diferent i cada persona rebrà els tractaments de manera diferent. Llavors, si aconseguim trobar tractaments especialitzats dirigits al tipus de càncer que rep una persona en concret, doncs aconseguirem millorar molt tot el que és seqüeles o efectes secundaris que podrien tenir certs tractaments més agressius. Com s'aconsegueixen els avenços en l'àmbit de la recerca d'una malaltia? La ciència està plena de grans de sorra. Hi ha petits descobriments que ajuden en la millora del tractament i també del diagnòstic de certes malalties. Llavors, tant aquí a casa nostra com arreu del món, doncs cada dia hi ha aquests avenços. És difícil dir això va ser un canvi de paradigma, sinó que ha sigut la suma de molts esforços petits. La pandèmia ha afectat a la recerca? Evidentment, això de la pandèmia ens ha afectat a tots i malgrat que molts científics hem continuat treballant, canviant una mica el nostre objectiu i dedicant-nos més al Covid, en el que fa a recerca contra el càncer el que hem d'intentar és que aquesta recerca no pari, perquè és molt important que els experiments, com dic, no es parin de fer.